Vinga, quan són exactament 2:15, saludem l'Albert Vicó. Què tal, Albert? Bon dia. Què tal? Bon dia. Escolta'm, estem molt intrigats perquè no ens has dit res de res, punyetero, La gent no s'ho creurà. sobre Canvia Lliure. No, us ho prometo que jo no sé exactament quin objecte has escollit d'entre totes les ofertes que havíem rebut per part de l'audiència per canviar per una samarreta signada per tots els presentadors de RAC1. Ni que sigui per tamany, et pots imaginar que hi cap dintre d'una bossa, perquè tenim aquí, encara no el saludarem, però tenim aquí l'oient afortunat d'aquest canvi, Que s'emporta la samarreta. Que s'emporta la samarreta i que porta una bossa amb l'objecte que canviem. Bé, he d'explicar que tenim 3 finalistes. Finalistes vol dir que han arribat a la final, no que hagin guanyat. Molt bé. Jo m'he quedat amb els 3 finals que per mi eren els més canviables, els que eren més fàcils de tornar a canviar el producte. I eren la bicicleta estàtica que ens va proposar l'Ester per telèfon. Sí, el primer dia va ser. I que ens la van tenim la proposar. imatge al Facebook del Canvia Lliure. I és molt xula, vull dir que no la descarto per pròxims canvis. També la fotografia que ens proposava l'Òscar Cayuelas, una fotografia d'autor molt xula feta a la Índia a l'any 2010, també és finalista. I el tercer és una tenda de campanya que ens proposava el Josué Pérez, una tenda per 2 persones molt xula. Aquests 3 són finalistes. I un d'aquests és el guanyador? No. Ah. No, aquests 3 són els finalistes. La gent que vulgui saber exactament quin és el canvi que hem fet, doncs ha d'escoltar la ràdio, concretament ara, perquè ho explicarem amb una promo. Ah, molt bé. Abans de saludar la persona, Abans de saludar la persona i després explico el perquè d'aquest canvi. Doncs vinga, ho escoltem. Ja està en marxa la cadena d'intercanvis més gran de la història de la ràdio. Canvia Lliure. I per fi hem fet el primer dels canvis. La samarreta de RAC1 signada pels presentadors de l'emissora la canviarem per una altra samarreta. La del Barça, signada per un jugador que va canviar la història del club, Ronaldinho Gaúcho. Si vols aquesta samarreta de la marca Nike amb l'autògraf d'un dels millors jugadors de la història del futbol, ens la pots canviar. Proposa els teus canvis al Facebook del Canvia Lliure, facebook.com/Canvia Lliure, al Twitter twitter.com/Canvia Lliure o per correu electrònic a vialliure@rac1.net. I si vols veure la samarreta i la resta d'objectes que ens proposen els oients, entra al blog de la secció canvialliure.blogspot.com canvialliure.blogspot.com. I tu, quin canvi ens proposes? Déu-n'hi-do. Doncs ja està Sí, desvetllat. samarreta per samarreta. Samarreta per I samarreta. quina tenia aquesta samarreta signada pel Ronaldinho? Doncs el Josep Lluís Navarro, que és un oient del programa i que ens va escoltar un dia, a més, m'ho ha explicat abans, ens va escoltar des de l'autobús, perquè ell és conductor d'autobús. Ah, fixa't, que bo. I ens va escoltar i va dir, m'agrada aquesta idea. Doncs porta la samarreta, Josep Lluís, bon dia. Bon dia. I ha vingut amb el seu fill, amb el Gerard. El seu fill està molt entretingut amb Sí. la safata de les fruites. Culpa teva, que els hi has donat. Que ens prepara el gremi, cada dissabte, clar que sí. Jo li he de fer unes preguntes al Josep Lluís, que és, quan et van signar aquesta samarreta del Ronaldinho? Bueno, la van signar sobre el 2003, una cosa així. I per tu té més valor la samarreta signada pregunta. pels presentadors que la del Barça signada pel Ronaldinho? La de RAC1 que la del Barça? Hi ha una explicació. Quantes samarretes signades pel Ronaldinho hi ha al món? Unes quantes. Unes quantes. I de RAC1? Moltes menys. Es nota que ho ha estudiat, El tio ho ha pensat tot. Es nota que ho ha estudiat i de fet, la seva argumentació és molt bona. La samarreta, pels que ja ens esteu escoltant i esteu pensant que la voleu tenir, és la primera samarreta de la marca Nike que va fer pel Barça. És a dir, ja té un valor històric. Això és de cap a l'any 2003, aproximadament. Sí, exactament. 2003, la samarreta de Nike oficial del Barça, i a més, treu-la, Josep Lluís, Sí, que que la vull l'ensenyarem. veure. Amb la signatura de Ronaldinho, que a veure, no és que no me'n refiï del Josep Lluís, però jo he fet les comprovacions. perquè clar, dius, a veure si Clar. ens prendrà el pèl aquí. I he anat a buscar aviam, no, és i aquesta, efectivament és la signatura Home, és maca aquesta samarreta. És molt xula. Vull dir, és que només per tenir-la ja val la pena si ets del Barça. Has estat molt viu aquí, Albert? Has fet un bon canvi, perquè clar, per tota la gent fan del Clar. Barça, això és un tema. A veure ara què ens RAC1 ofereixen. ens escolta molta gent que Ui, és del tant. Barça. Els agrada molt el Moltíssima Barça. Ronaldinho va canviar la història d'aquest club, vull dir que és molt canviable. I a més és molt xula i està, bueno, això, la signatura personalitzada, que jo abans parlava amb el Josep Lluís aquí fora i li preguntava, però i aquesta firma de Ronaldinho, quan la rentes no marxa? I què? No s'ha rentat mai. No s'ha rentat mai. Tampoc no se l'ha posada mai. Tal qual li van donar. És nova de trinca. Nova de trinca, No l'han utilitzat
Penseu que és el bolígraf que va agafar el Ronaldinho? Vull dir, això no ho toca ningú, perquè no ha estat rentada, i per tant ara la incògnita serà saber... Clar. Què ens ofereixen a canvi d'aquesta samarreta? Ara tenim tot un mes perquè la gent ens ofereixi propostes per canviar per aquesta samarreta de Ronaldinho. Jo diria, per donar més detalls, que és una talla gran, és una XL, vull dir que és la talla XL. Però clar, no és una samarreta per posar-te-la, és el que ha fet ell. Ell l'ha guardat. És una samarreta per anar al camp i posar-te-la al camp. Tu te la posaries, una samarreta signada? Clar, jo no, jo la guardaria com ell. No, tens raó que pensant després en què l'has de rentar, se'n pot anar la signatura. Efectivament, te la jugues, per emmarcar, si ets fan de Ronaldinho o si ets fan del Barça. Jo li volia demanar al Josep Lluís, que ara ell té aquí la samarreta signada per tots els presentadors de RAC1, que se la miri bé i que em digui... A veure, també et diré que la política de devolucions és inexistent, vull dir que te la quedes ja. Ara se la queda ja, No, el canvi està fet. I si no t'agrada, ja no es pot fer marxa enrere. Molt maca. Com la veus? Molt maca, molt maca. I són tots, a més els presentadors, vull dir, aquí surt tothom, Em fa molta il·lusió. Sí? Veus? Perquè tu ets molt fan de RAC1 o què? Molt. Sí. Explica quan escoltes RAC1, que abans m'ha dit tot, però tota la tirallonga, des de que comença amb el Basté fins que acaba el vespre. Tot. Jo m'aixeco a les 8 del matí i ja començo amb el Basté. Després arriba l'hora de fer el dinar i enganxo amb la competència. Me'n vaig a la feina escoltant la ràdio, escoltant mentre camines pel carrer, la segona hora, i ja per la tarda enganxo amb Tot és possible. Perquè tu a l'autobús poses RAC1. Sí, ho poso fluixet. Perquè clar, si no pot haver-hi usuaris de l'autobús que diguin, escolti, jo no vull escoltar aquesta emissora. Fa companyia. Fa companyia, et fa la tarda més... Clar, o sigui, el Josep Lluís, quan surten els EGMs, gràcies a ell hi ha molta més audiència. Oh, i tant, que aquests no compten els de l'autobús, Clar. I ho escolten, o sigui, quan estan allà dalt, estan escoltant la nostra emissora gràcies a ell. Doncs escolta'm, t'agraïm moltíssim, Josep Lluís, que hagis ofert primer la samarreta del Barça, que ja has vist que vas estar molt encertat, i gràcies sobretot per escoltar-nos i felicitar-te perquè t'emportes aquesta samarreta que et feia molta il·lusió. Moltes gràcies a vosaltres. Vinga, un petó ben gran. Perquè el Josep Lluís, quan ens va escoltar, també estaves a l'autobús, és a dir, el primer vegada que va saber que això del canvi lliure existia, des de l'autobús. El vostre programa és una mica més d'escoltar-lo els caps de setmana, i aleshores has de treballar el cap de setmana, i aleshores tens 8 hores de RAC1. Veus que bé? Ininterromputs. Perfecte. Doncs gràcies per haver vingut al programa, per haver-nos ofert això, i per acabar, Albert, recorda-li a la gent, a veure, hi ha 3 finalistes que aquests potser resulta que els agafem de cara al proper mes. Tota la gent que fins ara ha proposat canvis, que per cert, em vaig quedar molt pillat l'última vegada que vaig venir, amb un oient que es deia Beatriu, si recordes, ens va proposar canviar-ho per una estàtua de Michael Jordan. Sí. Que tenia un número equivocat. El número 8, que no era el número de Michael Jordan. I no ens ha posat la foto ni ens l'ha enviada. Ai, per favor, que ens enviï la fotografia, sisplau. Posa'ns al Facebook o envia'ns un correu perquè volem veure. I tota la gent que ha participat fins ara al Canvia Lliure, podeu tornar a participar, tot sabent que a partir d'ara el que canviem és una samarreta del Barça, la primera de la marca Nike, signada per Ronaldinho. Que té un valor, això, Si voleu fer ofertes i voleu veure el que s'ha ofert fins ara, entreu a canvialliure.blogspot.com, ens podeu enviar un mail al programa vialliure@rac1.net, o bé busqueu Canvia Lliure, així tal qual sona, al Facebook o a Twitter, i allà podeu fer-li les ofertes a l'Albert, que segur que s'ho mira amb carinyo. Albert Vico, moltíssimes gràcies. Ha anat molt bé. Estic molt contenta amb aquest canvi i preparem-nos, que això anirà creixent. I tant. Gràcies, adéu-siau. Que vagi bé.